Tom, som Amaro Gómez i avui vos mostraré com de petit fèiem, el meu germà i jo fèiem un barquet en el que teníem a casa nostra. I el que teníem a casa nostra, i segons quines èpoques eren, les nous i els taps de suro, de, si era possible, de cava. Començam, el primer de tot, a mostrar-vos el material que necessitem. Són poques coses, eh? El primer de tot, necessitant les nous. Unes nous. Estat de suro d'una botella de cava. Un llapis. Un palillos. Fil. Estidores. I paper. I, per suposat, un pegament. Una cola blanca. Qualsevol. Començant. Molt bé. El primer de tot, hem de triar la nou, que mos vagi bé, i que procuram que mos surti sencera. Miram la que mos aniria millor, i per la part de darrere de la nou, comencem a ficar el guinevet. Si això és possible, que ho faci un major molt millor, perquè no sigui cosa que tinguem un accident. Això està, traiem el que és el fruit. Aquesta ja s'ha xapat. Bueno, aquí en tenim una, ja xapada, ja havíem preparat, i amb aquesta la farem. Molt bé. El primer de tot, posar-li una base perquè pugui, perquè puguem posar el palillo en la bola. Fem, tenim d'un corx qualsevol, un bocinet de suro, i la farem a la base de la nou. Posem cola. Simplement cola, d'esperar un poquet que s'aixugui, mentrestant vos diré com feim la bola. Bueno. Palillo en dues puntes, feim una bola d'estamany aproximat de lo que és la nou i la ficam, veus? Feim dos foradets i la ficam dins la bola. I automàticament, antes d'això, se m'havia oblidat, li feim un forat a lo que seria la proa de l'embarcació, la part de la davantera, que és posar-li amb cuidao això, perquè a vegades saps? Ficam. Li fem un forat aquí a la proa, amb la berlina, veus? Con molt de cuidado, perquè si no, tal, i això és per posar el pres del vaixell, que en aquest cas seria com una caravela. Fem així, i team, a una distància, així aproximadament, perquè mos quedi, bé. Posam un poc de cola, en això també. Ficant per aquí i li posam així. I ara coïm aquesta vela tan guapa, que se pot pintar després amb una creu o amb el que vulgueu, li posam amb un escorxo. Hem d'esperar que aixugui un poc, perquè estigui més. I aquí ja tenim la barqueta feta. Si volem, després li podem posar un fil des del cap del palo major, cap es va pres aquest que hem fet, i queda una preciositat. El que sí que és important és deixar-lo jugar un poquet perquè puguem manejar-lo millor.